però jo és que després de l'any passat i d'això d'ara ja no, vull dir, tothom ve gran, sabeu? Això em va molt gran, que tota aquesta gent em faci cas, hòstia, saps? I com que a més estic segura que en saben molt més que jo i que em limito a transmetre ganes de fer-ho, no? I estic tan satisfeta que abans els he dit, dic, si guai, ja ho hem fet, ja ho tenim, és cada divendres. Bueno, ja ho tenim cada diumenge, però cada divendres tenim el que busquem. El d'avui és la cirereta, i han posat una cirereta, i dic any, perquè jo no l'he treballat, però jo ho veia des de dintre, i han posat una cirera així de rosa, i només us puc dir que infinites gràcies.